Donaríem inici al ple d'avui. Abans de començar, dos comentaris a fer referent a les mocions presentades. Una fa referència a la proposta conjunta que la proposta de declaració del Consell Comarcal en suport a la marxa per la dignitat de la pagesia. Aquesta proposta finalment la passarem a votació i cada grup polític farà ús del seu vot amb les condicions que cregui convenient. I l'altra és que faríem un canvi d'urgència que si cal passem a votació, però que entenc que no caldrà, que fa referència a la moció 9.2, no? Ho dic bé? Que seria canviada per una moció que fa referència al mateix àmbit i als mateixos aspectes de l'Associació de Municipis per la Independència. Per tant, la 9.2 serien en els mateixos termes, però referent a l'Associació de Municipis per la Independència, i la 9.6, que era una proposta de declaració, que la passarem a votació. Passaríem al punt 1, que és aprovació de l'acte de la sessió anterior del 20 de setembre. Si algun conseller vol algun comentari fer, o la podem... No? Pere? Un únic comentari és a la pàgina 10, a la intervenció del conseller Edgar Fernández, simplement un error de transcripció que on fica potència era prudència. En el vot en contra dels pressupostos. Sí. Bé, les dues. Molt bé. Joan. Però en tot cas, fet l'esment, donem el vistiplau. I passaríem al punt 2, que és l'acte de jurament o promesa i presa de possessió del càrrec de conseller comarcal del Baix Camp del senyor Oriol Ciurana Saragossa. Si es vol atensar... Oriol, quan vulguis. De fer la promesa que creguis convenient. Ai, perdona. No puc dir només per imperatiu legal i la resta ho dius tu, ho he de fer tot jo. Per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller del Consell Comarcal del Baix Camp, amb lleialtat al rei, guardar i fer la Constitució i l'Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estatut d'Autonomia i respectivament. Ho prometo per imperatiu legal. Molt bé, moltes gràcies, Oriol. Benvingut al... Digue'm. Ah, sí. També prometo treballar per derogar aquesta Constitució espanyola, votada i aprovada quan jo encara no estava ni en aquest món, i treballaré també perquè abans de la legislatura torni a onejar l'estelada i no l'hagi de tornar a penjar jo. Molt bé, perfecte, moltes gràcies. En tot cas, benvingut al Consell Comarcal del Baix Camp. Emili, agafa'm això. I continuaríem amb la sessió plenària amb el punt tercer, que és informe de la presidència. La presidència informa que el pressupost que es presenta a aprovació contempla diverses partides que marquen alguns dels objectius importants que ens hem marcat aquesta institució per aquest any 2017. Entre aquests objectius s'inclou l'àmbit de les polítiques actives d'ocupació, que amb més d'1 milió d'euros. Aquesta partida contempla, entre altres programes, la contractació d'un agent d'ocupació i desenvolupament local per tirar endavant el projecte de Banc de Terres a la comarca, que és un projecte que tenim molt d'interès a desenvolupar, com tots vostès saben, juntament amb l'Oficina Comarcal del Departament d'Agricultura. També hem destinat una de les persones contractades del programa de garantia juvenil per tal d'iniciar el projecte d'indemnització de les entitats i associacions de la comarca. El primer pas en què s'està treballant és en la confecció del catàleg d'entitats de tot tipus
que esperem ja poder iniciar les primeres accions per realitzar la Festa Comarcal d'Entitats. Un altre dels objectius és tirar endavant l'administració electrònica al Consell Comarcal, però també entre els ajuntaments de la comarca, ja que es prioritza la tramitació electrònica entre les diferents administracions. La confecció del Pla d'Igualtat també és un objectiu per aquest any, així com la finalització i posada en marxa del Pla d'Actuació Comarcal, el PAC. El document, com saben vostès, està molt avançat i esperem portar-lo a aprovació al proper ple de l'any vinent, que crec que serà el febrer, març, el proper ple. En relació al pressupost i com a últim punt, crec que val la pena destacar que aquest any el Consell li quedarà completament el crèdit que tenia. De sempre el Consell Comarcal ha tingut un baix nivell d'endeutament, tot i la gran acció inversora que sempre s'ha desenvolupat. Això és així per l'acció i la gestió que s'ha portat a terme en aquesta casa, històricament per tots els governs comarcals, independentment dels colors polítics. Per acabar, vull agrair la feina feta, com sempre, a tot el personal d'aquesta institució, així com les aportacions de consellers i conselleres i comarcals, ja que entre tots fem possible accions que tenen com a objectiu principal millorar la qualitat de vida dels ciutadans i les ciutadanes del Baix Camp. Una vegada fet l'informe de presidència, passaríem al punt 4, que és donar compte dels decrets dictats per la presidència i la gerència. Joan? Sí, es dona compte dels decrets des del 69 fins al 115, que es corresponen al període de l'anterior ple del mes de setembre, el 20 de setembre, fins a data de les comissions informatives, i es relaciona l'objecte i la data de cadascun dels decrets que s'ha dictat en diferents aspectes de l'àrea de serveis socials, de l'àrea de personal, en fi, de les competències pròpies dels òrgans de govern. Molt bé. I passaríem ja al punt 5, que són assumptes de la Comissió Informativa de Règim Interior, amb el punt 5.1, que fa referència a l'aprovació inicial del pressupost del Consell Comarcal del Baix Camp per l'any 2017, la seva massa salarial, la plantilla de personal i la relació de llocs de treball. Bé, tal com va passar per la Comissió Informativa de Règim Interior, el pressupost incorpora el del propi del Consell Comarcal, que puja a 11.573.000 euros, són les diferents partides d'ingressos i despeses, degudament equilibrat. El Patronat Comarcal de Turisme puja a 20.000 euros, que és una transferència del propi Consell Comarcal de Baix Camp. Pel que fa a la societat Secomsa, tal com s'ha explicat a la Junta General anteriorment, són aquests 14 milions i escaig, i també s'incorpora, són 14.828.000, també s'incorpora en el pressupost general el que seria el pressupost de les societats del grup Secomsa, és a dir, Secomsa Cambrils amb 3.315.000, Secomsa Gestió amb 6.312.000 i l'empresa Comaigua, participada pel Consell Comarcal, amb 10.379.000, juntament amb el Consorci de Gestió de Residus, que com ja saben està adscrit al Consell Comarcal de Baix Camp i amb un pressupost de 2.621.000, dona un global de 49.051.000 i un pressupost consolidat també que figura a l'expedient de 39.403.000 euros. Dir també que a l'expedient s'incorpora com a annexos tot el que serien les plantilles de personal de les diferents, tant del propi Consell Comarcal com de les societats i d'entitats dependents i vinculades. Estem parlant de la plantilla personal i de la relació de llocs de treball de l'exercici 2017, i aquesta és la proposta, juntament amb la massa salarial, que també s'incorpora a la pàgina 31 i que s'estableix amb diferents, és a dir, en el cas, per exemple, del Consell Comarcal hi ha 97 empleats, en el cas de Secomsa 109, en el cas de Secomsa Cambrils 91 empleats, en el cas de Secomsa Gestió 40 i en el cas de Comaigua 49, amb les diferents masses salarials assignades a cadascun d'aquests relació de personal. El que es proposa al ple, doncs, per part de la Comissió Informativa és l'aprovació inicial del pressupost general de l'entitat i dels seus ens dependents i la publicació d'aquest acord sotmetre l'expedient a informació pública per un termini de 15 dies i si no es presenten al·legacions, l'acord d'aprovació inicial esdevendria definitiu i únicament faltaria publicar-ho resumit per capítols per a la seva entrada en vigor. Molt bé, donaríem pas ara als diferents portaveus que vulguin fer ús de la paraula. Imanol, vols fer ús de la paraula? Jordi, vols fer ús de la paraula? Pere? David, perdona. David. Gràcies. En primer lloc, m'agradaria sumar-nos com a grup a l'agraïment al Departament Econòmic de la Casa que un any més tancarà el seu pressupost en endeutament proper a zero. Si comparem aquesta situació amb d'altres administracions, crec que es podria dir que el govern actual, i per descomptat els anteriors, com ha fet referència el president, han sabut gestionar correctament els recursos públics dels que disposa. Algú podria dir que aquesta circumstància es deu al caràcter finalista de la majoria d'ingressos que percebem,
però l'any 2014, amb el mateix sistema de finançament, el deute viu del Consell es xifrava en 205.000 euros. Podem, doncs, felicitar-nos tots per avançar amb una bona gestió dels recursos. En tot cas, si poguéssim votar els diferents apartats del pressupost segmentats, li donaríem suport a tot, excepte per coherència amb el mateix apartat que hem hagut de parlar prèviament amb el cas de Secomsa Cambrils, motiu per el qual ens veiem abocats a abstenir-nos per una qüestió de coherència i amb el meu cas en concret de conflicte d'interessos com a regidor de l'Ajuntament de Cambrils. Però en tot cas ja avanço que en el cas de tancar-se, ja que una cosa és la decisió convenial que pugui tenir el propi Ajuntament en el cas que es pugui solucionar amb el Consell Comarcal, doncs el nostre vot seria afirmatiu en el cas de l'eventual aprovació definitiva. Gràcies. Nosaltres, com a CUP, mantindrem el nostre vot en contra, ja que, com venim denunciant des del primer dia, estem exclosos dels Consells d'Administració de les empreses públiques, els quals representen més del 70% del pressupost total consolidat del Consell. Estem parlant d'un pressupost de 39.000, gairebé més de 39.000 milions d'euros, dels quals el Consell, amb els que tenim accés, són 11 milions, i a més veiem que no hi haurà canvis de previsió en el pressupost respecte a altres anys, més enllà de l'ampliació de programes que venen de la Generalitat per incrementar partides. Ens agradaria també instar a la resta de grups, ja que és un dels punts importants de l'any polític, que diguin als diferents grups el per què voten a favor o en contra, com bé ha fet el company del PP, perquè creiem que és un lloc on hi pot haver un debat més a fons. També ens sumem a l'agraïment a la part econòmica de la casa, si bé també vam mantenir amb la comissió informativa corresponent demanar que es pogués fer amb un mateix format que garantís una classificació per partides i per programes ben definida, igual que passa amb el Consell per a les empreses públiques de Comaigua i Secomsa, bàsicament. I llavors també demanar una explicació, així en seu plenària, en el destacat reducció de més del 50% del pressupost que es destina enguany al Consell Esportiu del Baix Camp, entenent que la comissió informativa se'ns va dir que es mantenien totes les atribucions i totes les delegacions que es feien, igual que l'any anterior, i per tant no entenem la variació en el pressupost d'aquesta partida que, com hem dit, és més del 50%. Gràcies. Molt bé, després sí que has fet l'explicació. Diana, vols fer ús de la paraula? En principi el nostre vot serà favorable. Considerem que segueix una línia que ens és coherent i que ens és atractiva en el bon sentit i que ens permet de votar-hi a favor. Noemí, vols fer ús de la paraula? Mercè, vols fer ús de la paraula? No? Referent al comentari que ha fet sobre el Consell Esportiu, la veritat és un conveni obert que tenim amb el Consell Esportiu, que els diferents anys ha variat ostensiblement dins d'aquesta quantitat que realment és ridícula en comparació amb el pressupost del Consell Comarcal i que també es pot donar el cas que durant l'any se pugui fer alguna modificació de crèdit per incorporar algun import al Consell Esportiu o no, o l'any que ve es consideri de rebaixar més l'import a transferir o augmentar-lo per diferents circumstàncies. Que t'he passat de llarg? Ah, digues. Gràcies, president. Bona tarda a tothom. No, més que res, argumentar el nostre posicionament, que serà en contra. Com ja ha dit el meu company abans a la Junta General, no formem part del Consell d'Administració. És més, fa un ple o fa dos plens es va presentar una moció en la qual es demanava que tots els grups formessin part dels diferents Consells d'Administració i, si no recordo malament, el president va dir que ja parlaríem i uns mesos després encara no sabem si hi ha hagut un replantejament des de presidència, si tant Ciutadans com la resta de grups que estan a l'oposició o que no estan dintre dels Consells d'Administració formarem part o no, i aprofitar
al moment per sol·licitar-lo de nou i una resposta del president. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Imanol. Algun comentari més? Passaríem a votació el punt 5.1, que feia referència a l'aprovació inicial del pressupost del Consell Comarcal. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Sí, són 5 vots en contra que corresponen als grups de Ciutadans i de la CUP, 2 abstencions que corresponen al grup del PP i la resta, que són 26, serien vots a favor. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Passaríem al punt 5.2, que és aprovació del calendari laboral del Consell Comarcal per aquest 2017. Sí, és una proposta que parteix de la Comissió Paritària, tal com es va fer el desembre de l'any passat. Es proposa, a partir del nombre d'hores assignades al sector públic, doncs, tant els representants dels empleats com els representants de l'empresa se posen d'acord, en aquest cas de l'administració, per establir com se compensen les vacances que acaben en festius i en quins dies es proposa fer aquestes compensacions, i per altra banda també el calendari de Nadal, sempre en el que s'aprofita per compensar algunes de les vacances pròpies dels empleats, per aprofitar i per motius d'estalvi energètic assolir aquests dies, i també per conveni. Això respon una mica tant a l'estratègia d'aquesta eficiència energètica com al tema del conveni laboral, com al tema de compensar les vacances en què acaben en dies festius, i d'acord amb el calendari oficial que ve establert per la normativa general, s'estableixen els dies que venen aquí reflectits. Molt bé, Joan, moltes gràcies. Voleu fer ús de la paraula? Sí, Pere? Sí, bàsicament la nostra justificació del vot. Nosaltres farem abstenció perquè ja, com vam dir a la comissió informativa, no estem d'acord amb algunes de les dates assenyalades i creiem també que a l'hora de plantejar-ho creiem més important que hi hagi una ratificació i la validació per part de tots els treballadors més que per part dels representants electes, on els representants aquests a nosaltres tampoc no ens ho han facilitat. Gràcies. Molt bé. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Doncs passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? ...30 vots a favor, 3 abstencions per part dels membres de la CUP. Molt bé. Donaríem per aprovat el punt 5.2 i passaríem al punt 5.3, que fa referència a l'aprovació del conveni amb l'Associació Catalana de Municipis i Comarques per regular l'adhesió a la central de contractació. Joan? Bé, es proposa per part de la Comissió Informativa l'adhesió en aquest conveni marc, que ens permetria com a Consell Comarcal poder-nos beneficiar en aquells procediments de contractació que puguin ser beneficiosos per l'administració. A través d'aquesta adhesió ens podríem acollir a la contractació centralitzada que fes l'Associació Catalana de Municipis, com dèiem, amb que serien subministres, serveis, etc., actuacions que puguin ser amb un preu més competitiu o que puguin ser rellevants per l'administració comarcal. De moment aquesta adhesió no ens obliga a fer cap procés en concret, simplement és un acord marc de col·laboració en el que a partir d'aquí cada òrgan de contractació de la casa, si considera que hi ha un procés de selecció en matèria de contractació administrativa que pot ser interessant i beneficiós en comparació, siguin assegurances, sigui el que sigui, doncs es podrien decidir a fer l'adhesió efectiva en un procediment concret de contractació. Molt bé, Joan, moltes gràcies. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Pere? Sí, per justificar el nostre sentit del vot, que serà l'abstenció, perquè tot i que no té en principi cap d'això en el futur, simplement és la signatura del conveni, remarquem que aquest conveni creiem que està una miqueta coix o que queda per definir bastant el tema del seguiment i la fiscalització d'aquest organisme que és supramunicipal i que a nivell de país, amb el volum de compres que podria suposar, podria arribar a convertir-se en un autèntic lobby de pressió a nivell de les administracions. Molt bé, algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Serien 28 vots a favor i 5 abstencions per part dels grups de Ciutadans i de la CUP i cap vot en contra.
Molt bé, donaríem per aprovat el 5.3 i passaríem al punt 6, que és assumptes de la Comissió Informativa de Desenvolupament del Territori, amb el punt 6.1, que fa referència a l'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Riudecanyes, que regula la delegació de la gestió del servei d'abastament d'aigua potable i clavegueram. Joan. Sí, aquesta proposta consisteix en que l'Ajuntament delega al Consell Comarcal de Baix Camp l'abastament domiciliari d'aigua potable per als recursos hídrics que l'Ajuntament posa a disposició de l'ingestor i també el manteniment del clavegueram, que seria l'explotació i la conservació de la xarxa municipal, i també el control analític de les aigües, incloent també la gestió econòmica dels serveis delegats. El conveni recull les diferents relacions que impliquen la prestació d'aquest servei per part de les obligacions per part de l'Ajuntament i les obligacions per part del Consell Comarcal i de l'ingestor, i el que es proposa al plenari no sols és l'aprovació del conveni, sinó també l'encàrrec a l'adreçat a la societat Comaigua, que és la que està especialitzada segons els seus estatuts, l'objecte social, per continuar assumint la prestació d'aquests serveis a municipis de la comarca del Baix Camp. Molt bé. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Manuel. Gracias, presidente. Referente a este punto, a nosotros se nos escapan algunas cosas que pasan por Comaigua. No tenemos, una vez más, como hemos dicho antes, reitero, no tenemos representación en el Consejo de Administración y, por tanto, el control que podemos llegar a hacer no es el mismo que el que podemos estar haciendo aquí en el Consejo Comarcal. No sabemos exactamente si este convenio va a ser bueno va a ser positivo para los ciudadanos del municipio de Riudecanyes, y lo comento por el claro ejemplo de Cambrils, en el cual ya hay ciudadanos que no están muy por la labor de que el agua esté gestionada por Comaigua. Gracias. Molt bé. Pere? Nosaltres, com a grup comarcal, hi votarem en contra, tot respectant l'autonomia local de cada municipi. Creiem que és una privatització del servei d'aigua perquè l'empresa Comaigua té capital privat del grup Sorea. A més, com també han dit els altres grups, no estem representats ni formem part dels òrgans de decisió de l'empresa Comaigua i, per tant, amb aquest conveni estem mancats d'informació en temes que es van parlar a la comissió informativa, com el tema de l'estudi de pressupost, de tarifes, i no hi tenim accés a aquesta documentació i, per tant, hi votarem en contra. Molt bé. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Doncs passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Serien 28 vots a favor, 3 en contra dels representants de la CUP i 2 abstencions dels representants de Ciutadans. Molt bé, donaríem per aprovat el 6.1 i passaríem al punt 6.2, que fa referència a l'aprovació de l'addenda segona al conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Baix Penedès en matèria de tractaments de residus. En aquest cas, la Comissió Informativa de Desenvolupament del Territori proposa la incorporació d'aquesta addenda al conveni ja subscrit el 22 de desembre de 2011. L'any 2011 es va subscriure un conveni amb el Consell Comarcal del Baix Penedès, en virtut del qual ens porten a fracció rebuig al que seria la planta mecànica biològica, d'acord amb el mapa de zonificació aprovat per l'Agència de Residus de Catalunya i per la Generalitat, i aquesta addenda que s'incorpora al conveni que té per objecte és millorar i fer més eficient la prestació dels serveis, bàsicament amb 2 aspectes. Un que seria l'increment de la tarifa per l'exercici 2017, que s'incrementa de 21 a 30 amb 98, i també s'allarga la durada de l'explotació, que passa del 2021 fins al 2027, donant així més estabilitat a l'explotació de la planta mecànica biològica. Molt bé. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? Pere? El nostre sentit del vot serà abstenció, tot i ens hi posarem perquè és pel bon funcionament de la planta mecànico-biològica. Sí que, com vam dir en comissió, creiem que aquest conveni presenta moltes mancances, un dels quals és el tema de l'oval preu, que és variable i revisable a partir d'auditories que ara s'hauran de fer i que haurà de presentar la pròpia empresa on tampoc hi estem representats, i en canvi, tot i dir que hi ha d'haver unes revisions anuals que es marcaran per auditoria, s'amplia significativament la duració d'aquest conveni. I, en canvi, el tema, el mateix que amb les tarifes que ha passat per Junta General, entenem que la proposta de costos de tractament encara no tenim accés a aquesta informació i, per tant, ens abstindrem.
Molt bé, algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Per tant, passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Serien 30 vots a favor, 3 abstencions dels membres de la CUP i cap vot en contra. Molt bé, donaríem per aprovat el 6.2 i passaríem al 6.3, que fa referència a l'aprovació del model de conveni de col·laboració entre entitats, entre les entitats externes a la comarca del Baix Camp, se refereix, que regula l'encàrrec de gestió del servei de tractament de la fracció rebuig dels residus municipals per aquest 2017. Sí, el conveni recull amb les diferents entitats que són externes a la comarca del Baix Camp la prestació del servei de la fracció orgànica de residus municipals. Se tractaria de la prestació d'aquest servei que en base a aquest conveni i d'acord amb els preus aprovats per el Consorci de Gestió de Residus, per les entitats explotadores, es tracta d'establir aquest acord de col·laboració amb les entitats d'acord amb aquest model per poder continuar prestant el servei i actualitzar els imports. Bàsicament és un conveni que cada any el tenim establert, se renova d'any en any perquè així els clients, per dir-ho així, de les societats explotadores dels serveis poden conèixer els nous preus que aprova el Consorci i que s'estableixen per a les entitats externes de la comarca del Baix Camp. Molt bé, Joan, moltes gràcies. Algun portaveu vol fer ús de la paraula? I Manol? Gràcies, president. Nosaltres ens abstindrem en aquest punt, encara que pensem que poden ser positius aquests convenis de col·laboració. Ja vam comentar a la comissió que seria apropiat revisar els preus marcats en funció de la qualitat dels residus orgànics, més que res amb l'ànim d'incentivar la millora de la recollida selectiva per assolir l'objectiu de minimitzar la fracció resta. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Manol. Pere, digues. Primerament, fer un incís perquè en l'ordre del dia, el títol del punt 3 parla sobre el tractament de la fracció rebuig i estem parlant de la fracció orgànica. Per tant, el títol ja, tot el document sí que parla de la fracció orgànica, però en canvi aquesta és la primera. I fet aquest primer aclariment, també ficar de manifest el que ja vam dir, el nostre sentit de vot serà abstenció, perquè com vam manifestar a la comissió informativa, també tot i agrair la feina que s'ha fet per part dels tècnics de Secomsa de ficar el recull, com vam demanar a la comissió, dels impropis i desglossat per als diferents circuits que porten i fan aportacions, creiem que cal millorar aquest conveni i revisar el tema de les tarifes que tornem amb el mateix, perquè no creiem que sigui ni equitatiu ni bo pel funcionament de la planta el tema d'aquestes variacions de preu i de classe i per tant també per incentivar la qualitat dels residus a tractar. Molt bé, Pere. Algun conseller més vol fer ús de la paraula? Si no, passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Bé, serien 28 vots a favor i 5 abstencions que corresponen als representants del grup de la CUP i de Ciutadans i cap vot en contra. Molt bé, donaríem per tancat aquest punt 6 referent a la Comissió Informativa de Desenvolupament del Territori. Passaríem al punt 7 que fa referència als assumptes de la Comissió Informativa dels Serveis a la Comunitat i passaríem al 7.1 que fa referència a l'aprovació de les bases reguladores de l'atorgament d'ajuts de desplaçament pel curs 16-17. Sí, aquestes bases es proposen a partir del conveni subscrit amb el Departament d'Ensenyament que transfereixen o deleguen al Consell Comarcal del Baix Camp la gestió dels serveis de transport i menjador escolar i altres prestacions en matèria d'ensenyament, en matèria de l'àmbit educatiu. I en aquest marc de cooperació hi ha una partida específica que és per import de 10.000 euros que ens permet ajudar aquelles famílies que els seus alumnes, els seus fills s'han de desplaçar fins al centre docent que tenen assignat pel Departament d'Ensenyament, però estan a certa distància des del seu lloc de residència fins a aquest centre docent i a més pateixen una situació econòmica determinada. És a dir, estem exigint els mateixos requisits per optar a les bases de menjador que per poder optar a aquests ajuts de desplaçament. Són famílies que no es poden acollir al transport escolar organitzat pel Consell Comarcal perquè normalment són els mateixos municipis on tenen organitzat, on tenen el centre docent assignat
I el que es proposa és aprovar aquestes bases d'acord amb la partida pressupostària que es fixa en 10.000 euros i a partir d'aquí, una vegada recollides les sol·licituds, es valorarà en cada cas l'import màxim que es pot atribuir. Molt bé, Joan, moltes gràcies. Algun portaveu? Marta, té la paraula. Gràcies, president. Nosaltres, la nostra postura, tant en el 7.1, que després també replicarem en el 7.2, serà l'abstenció, amb els mateixos motius pel 7.1 que pel 7.2. En primer terme, altre cop veiem que són quantitats que al nostre parer són minses. Estem repetint cada vegada quantitats irrisòries i per tant anem pedassets, és a dir, estem en una tessitura de gestionar el que nosaltres diem com a certes misèries. Entenem que són diners que provenen de convenis i d'addendes del Departament de la Generalitat, entenem això, però com a esforç que s'hauria de fer a nivell de Consell Comarcal és reivindicar segons les nostres necessitats. Per què? Perquè el fet de gestionar aquestes quantitats amb unes certes bases reguladores hauria de respondre a les necessitats del territori. No veiem en cap cas que hi hagi una memòria de com va tot plegat, de les persones usuàries, de com s'ha gestionat, de qui gestiona què i com es gestiona. No es fa des d'una anàlisi prou profunda des del nostre criteri i, a més, també a vegades no es posa en dubte el per què hi ha certa autonomia entre alguns municipis i uns altres. Llavors, sembla que evidenciï poca equitat entre els municipis de la comarca del Baix Camp. I després, per últim, també posen al mateix sac d'aquestes bases reguladores les escoles i centres públics en el mateix nivell que els centres concertats. I com que des de la CUP sempre defensem una escola pública, veiem que tampoc és de rebut que certes escoles concertades rebin els mateixos serveis que les escoles públiques. Gràcies. Molt bé, gràcies, Marta. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Per tant, passaríem a votació, en aquest cas, el punt 7.1. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Hi haurien 30 vots a favor, 3 abstencions de representants de la CUP i cap vot en contra. Molt bé. Donaríem per aprovat el 7.1 i passaríem al 7.2, que és aprovació del conveni amb l'Ajuntament de Mont-roig del Camp en matèria de transport escolar per aquest curs 2016-2017. Joan? Sí, és una proposta de renovació del conveni amb l'Ajuntament de Mont-roig del Camp, en virtut del qual a partir de l'any 2008-2009 el Consell Comarcal assumeix la contractació de diferents rutes de transport escolar i també la gestió del cobrament dels usuaris, perquè com al ser un servei de transport no obligatori, definit així per la Generalitat de Catalunya, d'acord amb el marc normatiu vigent, hi ha d'haver un cofinançament del cost dels serveis per part dels usuaris i en allò que no arriben als usuaris també l'Ajuntament de Mont-roig assumeix el compromís d'aportar uns fons, uns recursos complementaris per poder atendre la totalitat de les despeses. Una part la porta el Departament d'Ensenyament, una part la porten els usuaris i una part la porta l'Ajuntament de Mont-roig del Camp. Molt bé, moltes gràcies. Puc entendre que l'explicació de vot ja correspon al mateix punt 7.1 i per tant passaríem a votació. Voleu fer ús de la paraula? No? Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Mateix d'abans. Vinga, doncs. Donaríem per aprovat el 7.2 i passaríem al 7.3, que fa referència a l'aprovació de les bases per a l'atorgament d'ajuts per ensenyaments de música a escoles municipals pel curs 15-16. En aquest cas, la dotació de recursos per atendre aquest programa ve de la Diputació de Tarragona, estem parlant de 69.098 euros i això és el que inclou aquest programa d'atorgament d'ajuts que va destinat a escoles municipals de música per atendre, per contribuir a les despeses de funcionament i per poder desenvolupar aquesta activitat referida al curs 2015-2016. Molt bé. Algun portaveu? Marta? Gràcies. En aquest sentit, nosaltres ens posicionarem en contra d'aquest punt amb la següent explicació. Veiem que amb aquestes bases, amb l'atorgament d'ajuts a escoles municipals de música, s'evidencia
descontrol i fins i tot a vegades descoordinació entre els diferents ens de l'administració, en aquest cas entre la Diputació i el Consell Comarcal. Sabem que moltes escoles municipals reben ajuts per duplicat, tant per la Diputació com pel Consell Comarcal. Què suposa això? Suposa un doble finançament, també duplicitats de feina i moltes vegades, en aquest cas, suposa una sobrecàrrega, doncs en aquest cas pel Consell Comarcal, a l'hora de fer unes noves bases quan, independentment que nosaltres ja se sap quin és el posicionament que nosaltres tenim sobre les diputacions, actualment són ens que existeixen, que gestionen molts diners i per tant hi hauria d'haver molta més coordinació i en aquest cas, si és la Diputació que en primer terme gestiona aquests ajuts, doncs que se centralitzés en aquest ens per tal d'evitar aquesta descoordinació. Gràcies. Molt bé, algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Passaríem a votació el punt en qüestió. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? El resultat és de 30 vots a favor i 3 vots en contra per part dels representants de la CUP. Molt bé, donaríem per aprovat el punt 7.3 i passaríem al punt 7.4 que fa referència a l'aprovació de l'annex al contracte programa subscrit amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies per al finançament d'ajudes d'urgència social per atendre despeses derivades dels subministraments bàsics de la llar. Joan? Sí, en aquest cas és una proposta que ens complementa el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies assignant una major dotació de fons destinada a ajudes d'urgència social per atendre aquestes despeses relacionades amb els subministraments bàsics de llum, aigua i gas a famílies que pateixen aquest risc d'exclusió i que permeten complementar amb 33.986 euros durant el període comprès entre gener de 2016 i el mes de juny de 2017, incrementant així la partida inicialment assignada en el contracte programa a través d'aquesta addenda que s'incorpora al pressupost del Consell Comarcal. Molt bé, moltes gràcies. Volen fer ús de la paraula? Senyora Marta. Gràcies. Nosaltres aquí ens abstindrem. Per què? Perquè no tenim una valoració ferma, una memòria ferma de tot plegat, perquè moltes vegades totes aquestes aprovacions de contractes, programes, d'addendes corresponen altre cop a pagar focs. Per què? Perquè cada vegada hi ha unes certes circumstàncies i fets en el nostre dia a dia que moltes vegades traumàtics i per tant és quan les administracions reaccionem en aquests fets i no veiem que sigui aquesta la manera, sinó que ja sabem que és un problema estructural i que d'una anàlisi prou profund per començar a debatre en quina situació estem en el tema dels subministraments bàsics en aquest país. Gràcies. Moltes gràcies. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Si no, passaríem a votació el punt. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Hi haurien 30 vots a favor i 3 abstencions per part dels representants de la CUP i cap vot en contra. Molt bé, donaríem per aprovat el 7.4, passaríem al punt 8, que és assumptes sobrevinguts, que en principi no en tenim cap, i passaríem al punt 9, que són mocions, preguntes i interpel·lacions. I passaríem a la primera moció, que fa referència a la moció presentada per la CUP per disposar dels cotxes recollits per abandonament i poder-los cedir al Parc de Bombers de la Generalitat. Farà la presentació... La fas tu, Oriol? Sí, jo. Sí, t'estrenes? Bé, bona tarda. Actualment la comarca del Baix Camp compta amb 4 parcs de bombers, 3 de professionals i un de voluntaris, Reus, Cambrils, Hospitalet de l'Infant i l'última Prades, que és el de voluntaris. Com ja sabem, els bombers, a part d'incendis, realitzen una enorme tasca, ja siguin accidents, protecció civil o altres serveis.
Llavors, entre totes aquestes coses, són actes que són desgràcies, és molt difícil entrenar-les o poder-les practicar. El que demanem és que, ja que el Consell coordina el servei de retirada de vehicles, es posin en contacte i iniciem el procés per poder utilitzar aquests vehicles com a pràctiques i que els mateixos bombers puguin triar una miqueta quin tipus de vehicle que arriba perquè és costós. Llavors, per tot això, presentem els següents acords. Iniciar els tràmits pertinents amb els parcs de bombers de la comarca interessats per conèixer i determinar la tipologia i quantitat de vehicles que podrien necessitar. Un segon acord, facilitar l'espai de treball i o trasllat dels vehicles aprofitant el servei de recollida, a fi d'assegurar el mínim risc i la màxima seguretat, així com garantir la retirada definitiva un cop han estat utilitzats per les pràctiques corresponents. El tercer acord, redactar i aprovar un conveni marc entre el Consell Comarcal del Baix Camp i els bombers de la Generalitat de Catalunya per facilitar aquesta col·laboració. I, per últim acord, comunicar i fer extensiu aquest conveni al Departament d'Interior, a la Direcció General d'Extinció i Salvament d'Incendis i a la resta de Consells Comarcals per tal d'ampliar-ne i promoure'n la seva implantació. Molt bé. Un breu, el punt 2, amb Junta de Portaveus, en lloc de facilitar, em penso que es dit Oriol, era valorar que es faciliti. Has dit 4, Cap problema. Sí, tots els acords, doncs? Sí. En primer, iniciar els tràmits pertinents als parcs de bombers de la comarca interessats per conèixer i determinar la tipologia i quantitat de vehicles que podrien necessitar. Segon, valorar que es faciliti l'espai de treball i el trasllat de vehicles aprofitant el servei de recollida a fi d'assegurar el mínim risc i la màxima seguretat, així com garantir la retirada definitiva un cop han estat utilitzats per les pràctiques corresponents. I el tercer i últim en aquest cas, i fer extensiu aquest acord al Departament d'Interior, a la Direcció General d'Extinció d'Incendis i Salvament i a la resta de Consells Comarcals per ampliar-ne i promoure la seva implantació. Molt bé, moltes gràcies, Oriol. Algun portaveu més vol fer algun comentari sobre aquesta moció? Si no, la passaríem a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? No? Vots a favor. Molt bé, passaríem a la moció segona, que és la 9.2, que fa referència a la moció que presenta la candidatura d'Unitat Popular la CUP amb suport a les institucions i càrrecs electes investigats amb actuacions relacionades amb el procés, però que en tot cas aquí aplicaríem la moció de l'AMI, que també el Pere em podria fer lectura de la moció. Perdona, president, pots aclarar una mica els canvis que ha hagut sobre la moció? Penso que l'has explicat a l'inici del ple, però no ha quedat clar pel nostre grup. Gràcies. En tot cas, era per tràmit d'urgències, si volen ho fem, si no, no caldrà, era canviar la moció 9.2 per la moció de l'AMI, si no s'accepta via tràmit d'urgència l'entrada de la moció de l'AMI i la passem a votació i aquesta la retirem. És que ja ho he comentat abans, en tot cas ho pot proposar la CUP via urgència el canvi de moció, se passa a votació i llavors se discuteix la de l'AMI, com vulgueu. Sí. No, me penso que no t'afectarà massa ni una ni l'altra. Però bueno, si vols la llegeixes, esperem, igual t'il·lumines, Guillem. Exposa, Pere. Com bé ha dit el president, per tràmit d'urgència nosaltres vam presentar una
suport a les institucions i càrrecs electes, però estem totalment d'acord amb assumir aquesta que ve des de l'Associació de Municipis per la Independència, que en el fons amplia els acords a partir bàsicament que en data 13 de desembre d'enguany el Tribunal Constitucional ha acordat i acceptat la suspensió cautelar de la resolució 306/11 i davant d'aquests fets el Consell Comarcal manifesta els següents acords. El rebuig a la judicialització de la vida política al nostre país, el debat polític d'idees i opinions ha de restar i produir-se en les cambres i institucions de representació popular sense que una aplicació esbiaixada de la llei intenti eliminar el debat polític qüestions que són d'interès general i que en conseqüència han de ser objecte de debat en les institucions de representació popular, tal com és propi de les democràcies plenes. Punt 2. El convenciment que és un dret natural de tota comunitat humana amb l'aspiració a la seva independència i la seva consecució per mitjans democràtics si aquesta és la voluntat majoritària de la mateixa. Per la determinació d'aquesta voluntat popular, el mecanisme més clar és un referèndum on de manera lliure tothom es pugui pronunciar sobre quin ha de ser el seu futur, tal com es contemplava la resolució 30/11 del Parlament de Catalunya cautelarment suspesa. Punt 3. Mostrar tot el recolzament als ajuntaments i electes investigats per la justícia per haver promogut i facilitat l'exercici del dret a decidir, la defensa de la independència de Catalunya o per qualsevol altra expressió de les seves opinions polítiques de forma pacífica, lliure i democràtica. I punt 4. Comunicar aquest acord al president de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya i a l'Associació de Municipis per la Independència. Afegir simplement que nosaltres com a grup comarcal estem totalment a favor, a més creiem que és molt més representativa i si això ha de sumar suports acceptem tranquil·lament la proposta feta des de presidència. Molt bé. Senyor Cervera, vol fer ús de la paraula? Senyor Guillem, suposo que sí. Gràcies, senyor president. Tenia una altra argumentació, però no varia massa. Suposo que tots vostès s'imaginaran el sentit del nostre vot, no? M'hagués agradat fer-los una reflexió, que és la següent. El que garantitza la democràcia d'un país no és altra cosa que el compliment de les lleis. I nosaltres, com a càrrecs públics, hauríem de donar exemple. Si com a polítics legitimem l'incompliment de les lleis, com podem demanar a la ciutadania que les compleixin? Què hem de tenir? Un país on cada ciutadà respecti de forma parcial les lleis que li convinguin? Això seria una responsabilitat i un camí directe cap a l'anarquia on no hi hauria cap tipus d'ordre, però suposo que això a vostès ja els hi està bé. Parlaven en aquesta nova moció de mostrar el recolzament als ajuntaments i als càrrecs electes investigats per la justícia. Bé, llavors com ho fem això? Resulta que agafem els càrrecs públics que facin el que els doni la gana, que no respectin cap tipus de llei. Vostès volen desobeir, i llavors com ho hem de fer això? Què hem de fer? La llei de l'oeste? Què hem de fer, la llei de l'oeste? Clar, que cada un imposi la seva llei segons la seva força. Vull dir, és que això no pot ser de cap de les maneres. Vull dir, de cap de les maneres. Gràcies. Molt bé. Senyor David, té la paraula. Demanaré disculpes prèviament perquè aprofitaré el meu moment gramscià per fer una exposició una mica extensa si algú vol anar a fer cafè. Entenc que no serà plat de gust de tothom, però ja que tenim el temps i sempre és un plaer escoltar-lo. Afavorem el debat, afavorem el debat. El dret a decidir no existeix en l'àmbit del dret internacional. Partint d'aquest punt, que és inapel·lable, el dret a decidir és una construcció, fins i tot un post-truth, un subterfugi per no emprar el terme correcte, que és el dret a l'autodeterminació. La pregunta és per què a Catalunya es parla del dret a decidir. La resposta no pot ser una altra que el que s'intenta fer és mantenir una calculada ambigüitat, un eufemisme, a causa que l'objectiu últim d'aquest dret és l'autodeterminació, figura que sí que està reconeguda per la comunitat internacional. I per què s'usa doncs aquesta expressió? Senzill, perquè si es parlés clarament de dret a l'autodeterminació, quedaria meridianament clar que el cas català no té cabuda en la normativa internacional. Existeix una llarga literatura referent al dret d'autodeterminació establert després del període de la descolonització en múltiples resolucions de les Nacions Unides.
Podem citar entre els textos les previsions de l'article 73 de la Carta de les Nacions Unides, la resolució 1514, freqüentment esmentada, o la resolució 2625, catàleg dels principis estructurals del dret internacional contemporani. També la resolució 1541, aprovada l'endemà de la del 1514, o l'acta final de Helsinki, aprovada el 1975 en el marc de la Conferència de Seguretat i Cooperació a Europa. Resultat de tot aquest procés normatiu, per a l'Assemblea General de les Nacions Unides en l'actualitat només queden 16 territoris no autònoms on es pot invocar el dret d'autodeterminació i són Anguila, Bermudes, Gibraltar, Guam, Illes Caimán, Illes Malvines, Falkland pels anglesos, Illes Turques i Caicos, Illes Verges Britàniques, Illes Verges dels Estats Units, Montserrat, no la muntanya, Nova Caledònia, Pitcairn, Sàhara Occidental, Samoa Americana, Santa Helena i Tokelau i amb matisos Puerto Rico, que actualment és un estat associat als Estats Units. Com també hi ha juristes a l'òrbita independentista i per tant saben que el que acabo de dir és cert, cosa que a més queda clara perquè cap institució internacional seriosa avala aquest dret a decidir, es busca una forma de camuflar l'exposat introduint el concepte de democràcia en aquesta equació. Tradicionalment entenem la democràcia com la forma de govern en la que el poder recau sobre la població que té el dret a escollir i controlar els seus governants i on la decisió del poble s'exerceix periòdicament sent consubstancial al propi concepte. De fet, a Catalunya últimament es decideix molt, atenent a que es produeixen eleccions autonòmiques amb una freqüència inusitada i preocupant. El fonamental, en tot cas, és saber sobre qui recau la sobirania. Aquest punt queda establert en les constitucions nacionals. En el cas de l'espanyola, la sobirania resideix en el conjunt dels espanyols. Des d'aquest punt de vista, i com deia Stéphane Dion, que és l'impulsor de la Llei de Claredat al Quebec, tots els ciutadans són, en cert sentit, propietaris de tot el país amb el seu potencial de riqueses i solidaritat humana. Cap grup de ciutadans pot prendre la iniciativa de monopolitzar la ciutadania en una part del territori ni despullar els seus conciutadans contra la seva voluntat del seu dret a pertànyer plenament al conjunt del país. En termes abstractes, aquest dret mai hauria de ser qüestionat amb una democràcia. Clar, llavors algú, potser llavors, tindria la tentació d'al·legar que Espanya no és un país democràtic o plenament democràtic, que és el que sembla dir aquesta moció. A qui pugui afirmar-ho, li recomano la lectura de l'anàlisi que fa la Intelligence Unit del diari The Economist en el seu document Democracy Index del 2015, Democracy in an Age of Anxiety. En aquest text es procedeix a valorar el nivell de democràcia en la pràctica totalitat d'estats del món, que són 167, sobre la base de 5 ítems: procés electoral i pluralisme, llibertats civils, el funcionament del govern, participació política i cultura política. Sorprenentment, només 20 estats a tot el món es consideren full democracies, és a dir, democràcies completes, sent Espanya el número 17. Com a curiositat, el primer és Noruega i el número 20 són els Estats Units d'Amèrica. Si algú està interessat en el document, li puc facilitar. Si estem d'acord, doncs, en que tenim el dret d'escollir i controlar els nostres governants, podem afirmar categòricament que sense submissió a la llei la submissió a la llei de tots els subjectes no podem parlar en cap cas de democràcia. Si els governants estan per sobre de la llei i poden imposar la seva voluntat de forma coercitiva, parlem de dictadura. Dictadures són els règims totalitaris. Fins i tot avui dia queden dictadures a tot el món, algunes d'elles mitificades per algunes forces polítiques. Cuba, Corea del Nord, Bielorússia, Iemen o Xina, entre les declarades. Existeixen d'altres casos on aquestes dictadures es camuflen mitjançant la manipulació i la falta de transparència. Veneçuela, Iran, Laos, Pakistan o Turkmenistan, entre unes altres. Tots ells països on no m'agradaria viure, i potser alguns dels consellers aquí presents sí. Per si no fos poc, amb una democràcia consolidada, com apuntava Ralph Dahrendorf, autor de la teoria del conflicte social, són imprescindibles el concurs de la submissió a l'imperi de la llei i la societat civil. Un altre dia, si voleu, podem parlar del paper dels mitjans de comunicació públics a Catalunya o d'altres entitats ultrasubvencionades dintre del que es coneix com a societat civil. Però el que avui el que se'ns presenta és una moció sobre una petició de demanar que no es persegueixin certs comportaments només per qui els està duent a terme. Això és un insult al concepte de democràcia. Ningú pot estar per sobre de la llei. Aquell que la hi salta no pot pretendre sobre cap concepte o justificació tenir autoritat moral per governar. I acabaré amb unes paraules de Jaume Balmes, català il·lustre, que les va escriure el 1845,
que diu: des del moment en què es comença a infringir la llei, al·legant necessitat o urgència o conveniència pública, s'entra de ple en l'arbitrarietat. I amb l'arbitrarietat es poden fer totes les revolucions i reaccions imaginables. En tots dos casos no és la llei qui governa, és la voluntat de l'home. La societat està en tots dos casos lliurada a un poder discrecional, arbitrari, al despotisme baix diferents formes, però sempre al despotisme. La infracció de les lleis, quan és comesa pel govern, és encara un escàndol molt major que quan les infringeixen les torbes. Els governs no falten mai al respecte a la causa de la llei, sense gravíssims mals per a la causa pública, sense molt perill per a la conservació pròpia. I com no podia ser d'una altra manera, no donarem suport a la moció. Gràcies. Moltes gràcies, David, per la teva exposició. Sense ficar en dubte i el coneixement del senyor Chatelet, agrairíem que tota aquesta justificació es fes en qualsevol punt del que es tracta en el ple per fomentar el debat. Si realment fos així, realment serien bastant enriquidors. I bàsicament el que parlem, i no és comparativament, i no n'entenc de dret, però és bàsicament el suport del referèndum que han fet països com la Gran Bretanya o com el Canadà. Simplement és això. No m'agradaria convertir això en una classe de dret, però sí li hauré d'explicar que els casos d'Espanya, d'Anglaterra i del Canadà són absolutament diferents en el cas anglès perquè no tenen un text que és una Constitució i en el cas de Quebec perquè les dues nacionalitats que estan implicades sí que tenen aquesta previsió. En tot cas, parlant del Quebec, he mencionat el senyor Stéphane Dion, que va ser un dels defensors de la unitat del Canadà. Li he de dir que després de 3 eleccions, al Canadà no en volen saber res més d'eleccions d'independència, entre altres coses perquè el resultat que porten aquestes eleccions normalment són negatius pel propi país. Això és una reflexió que hauria de fer tothom. I respecte a la... no acabo d'entendre el que m'acaba de dir respecte als punts del debat. Miri, el plenari no és més que el reflecte del treball que es fa en un altre espai del propi Consell Comarcal, que són les comissions informatives, on em consta que no és que hi hagi debat, hi ha moltíssim debat. Llavors, que vostè em digui que no participem d'aquest debat només perquè en el punt final ja s'han consensuat la majoria de punts, doncs em sembla que és una afirmació que no té cap sentit. I en tot cas, si la vol matitzar d'alguna manera, doncs li agrairia. Gràcies. Faríem ja a votació la moció. Vots en contra? Perdó. Ai, perdona. No, molt breument dir que aquest Consell Comarcal que està adherit a l'Associació de Municipis per la Independència, per tant totes les mocions que presenti l'AMI en principi reben el nostre suport. I a part nosaltres donem suport també incondicional a tots els càrrecs electes que estan perseguits judicialment per motius polítics, perquè defensem la democràcia i estem en contra de la judicialització de la política. Creiem que imputar penalment un càrrec electe per penjar una bandera és un escàndol democràtic i una vulneració greu al dret de la llibertat d'expressió. I sense anar més lluny, el grup d'Esquerra al Congrés dels Diputats ha presentat recentment una proposició no de llei que reclama al govern espanyol la derogació dels delictes d'injúries a la corona i ultratge a Espanya que contemplen els articles 490.3, 491 i 543 del Codi Penal. És a dir, que intentarem modificar aquesta legislació que no se'ns permet, perquè això no sigui objecte de crítica per part dels... Molt... Sí, però si tot i així hi ha una de les parts que no, diguéssim, està disposada a dialogar com sí que passa al Canadà o a Escòcia, llavors és quan el poble, davant d'una paret, ha de fer un altre pas. I el pas que farem nosaltres és aquest referèndum, al qual també donem suport. Gràcies. Algun portaveu més? Guillem? No entrem però en... No, gràcies, bueno, si voleu, fem... Només dir-li a la senyora Noemí si nosaltres som poble també. O el poble són vostès només. Només el que vostès volen i només el que vostès demanen. Clar, és que es votarà, no s'imposarà res, és a dir, serà fruit dels resultats. No, però és que el que vostès demanen votar resulta que no és legal. Per què no demanem als ciutadans que fem el dret, per exemple, que no paguin impostos? Potser hi haurà un quòrum de tota la societat. Que no pot ser? Doncs això tampoc pot ser perquè tampoc ho regula la llei. És així de senzill. Que vostès quan suposadament facin aquest estat català aprovaran les seves pròpies lleis i pretendran que la gent les compleixin? Doncs en l'estat que s'està ara també els altres demanem el mateix, ni més ni menys. Gràcies. Sempre
normalment la realitat va pel davant de les lleis. És a dir, normalment hi ha lleis que no contemplen realitats que de fet existeixen i que per tant tenen més pes que les pròpies lleis. I al final s'acaba reconeixent com moltes qüestions, com hi ha hagut la desigualtat de les dones o de la desigualtat entre races, etc. Per això, com que ja és reiteratiu i no em voldria allargar excessivament, ho deixaria aquí. Gràcies. Molt bé, passaríem a votació directament. Vots en contra? Abstencions? Una abstenció. I vots a favor? Vinga, passaríem... encara comptes? Simplement, si em permet, president, preguntar-li al senyor Cervera per què aquí s'ha abstingut quan en el seu moment va votar a favor a l'Ajuntament de Reus. Vull dir que estaria bé que ho explicités aquí al Consell Comarcal aquest canvi de vot. Gràcies. En tot cas, jo no sóc ningú per demanar al senyor Jordi Cervera que faci l'explicació que cregui oportuna. Simplement aquests canvis de vot respecte cap a un mateix objectiu, cap a una mateixa proposta, ja que se'ns demana moltes vegades l'explicació, sobretot d'en contra, i moltes vegades també nosaltres oferim l'abstenció. Clar, òbviament, aquesta persona és lliure d'explicitar-ho o no, però també jo crec que em veig amb la llibertat com a consellera comarcal de preguntar-ho. Simplement era això. Gràcies. Passaríem a la següent moció, que és moció que presenta la CUP per a demanar i facilitar tota la informació relacionada amb el Consell Esportiu del Baix Camp. La presentes tu, Pere? Segurament tampoc no vull entrar en el debat reiteratiu, que sobretot és, però sí explicitar els desacords o les coses que es fiquen de manifest en la Junta de Portaveus. Nosaltres presentem aquesta moció per demanar la informació que creiem de vital importància per conèixer el funcionament i l'activitat del Consell Esportiu del Baix Camp, entenent que hi ha consellers comarcals que formen part d'aquesta institució i que, tot i mantenir reunions el passat mes de novembre, després de gairebé un any de demanar-los i sol·licitar-los, encara no hem rebut la documentació que els hi vam demanar. Entre ells hi havia el conseller Llaveria i el conseller Garcia com a president i vicepresident dels Consells Esportius i també com a consellers comarcals del grup de Convergència. Llavors, per tot això, proposem al ple l'adopció dels següents acords. Demanar al Consell Esportiu del Baix Camp tota la informació relativa a la seva activitat i funcionaments dels darrers 6 anys, on s'han d'incloure pressupostos, liquidacions, plantilles de personal, memòria d'activitats, convenis i contractes de serveis amb altres administracions i empreses. El punt 2, exigir el compliment de la legalitat pel que fa a la llei de transparència, sol·licitant l'actualització posada al dia del web corporatiu. El punt 3, incloure les actes, així com tota la informació documental relacionada amb el Consell Esportiu, el contingut de l'ordre del dia de les comissions de seguiment de les empreses públiques per al seu control i fiscalització per part dels grups polítics amb representació comarcal. I el punt 4, realitzar aquests tràmits en el termini màxim d'un mes i, en cas d'incompliment, iniciar els tràmits per rescindir els convenis signats entre el Consell Comarcal i el Consell Esportiu. Gràcies. Molt bé. Vol fer ús de la paraula, senyor Manol? Gracias, presidente. Antes de exponer, nos sorprende, se lo he comentado al señor Pérez Campiña de la CUP, que en la Junta de Portavoces hubo un compromiso por parte del señor Jordi Cervera en el cual él mediaría por facilitar toda esta información. Nosotros teníamos la confianza de que antes de que llegara a este pleno la CUP y el Consejo Comarcal recibiría toda esa documentación y por tanto esta moción se podría paralizar y no haría falta, ¿no? Me han informado los compañeros de la CUP que no ha sido así, entonces nosotros
apoyaremos esta moción porque entendemos su espíritu, que es conocer y poder estudiar y evaluar la actividad y el funcionamiento del Consell Esportiu, en el cual sí que tenemos delegadas algunas competencias. Gracias. Molt bé, senyor Manol. Senyor Cervera. Sí, yo me comprometí a hacerlo, lo he hecho. Cuando tenga la información se la facilitaré al señor Pérez y ya está. Pasa que él ha seguido adelante y anem fent. Pere, tu vas al teu rotllo. Tu vas al teu rotllo i jo vaig dir, jo també la documentació i quan la tingui te la donaré. Tu el que fas, demanes i ja està. Jo vaig dir, jo quan tingui la documentació te la demanaré. O no? Quan la tingui jo te la donaré. No tinc demanada, ja està. No és com han quedat tu i jo, no? Quan la tingui te la donaré. Ya está. No dije que se traería hoy. Y dije, yo te pediré la documentación y cuando tenga se la daré. I ja està. Molt bé, no sé si el senyor Llevaria vol fer ús de la paraula pel que fa efecte amb aquesta moció. Per al·lusions m'agradaria fer ús de la paraula. Després de la reunió mantinguda amb vostès, veig que continuen amb la seva línia de no voler entendre res, fins i tot crec que no serveix de res que els donem informació, perquè si vostès haguessin llegit els documents que els vam donar el dia que van estar nosaltres, que és la memòria esportiva de l'any anterior, els estatuts de Girabol, els de Recalls d'Aventura i els del Consell Esportiu del Baix Camp, amb aquests veurien que el president no es designa des del Consell Comarcal del Baix Camp, cosa que vostès diuen aquí, que així és com passa, sinó que es designa un representant del Consell Comarcal del Baix Camp i el president es decideix entre les persones que entren a formar part del Consell Esportiu i entre els candidats que es presenten es vota i la persona més votada ho és. I això es fa dins de la primera junta directiva. Per altra banda, el que també vull que quedi ben clar, que el Consell Comarcal no té atribuïdes ni delegades en cap cas competències esportives. Aquestes, el Consell Català de l'Esport els hi designa directament als consells esportius, que per enèsima vegada els repetiré que són entitats privades sense ànim de lucre creades al seu dia per la Generalitat de Catalunya per gestionar l'esport des de l'edat escolar fins a l'universitari i que actualment s'està estudiant que també ho facin amb l'esport popular, o sigui, tot aquell que no sigui federat. Per tant, no depenem de ningú més que de la Generalitat, que cada any es justifiquen tots els diners que ens donen. Per altra banda, un altre punt que vostès diuen, som una entitat que complim el portal de transparència encara que vostès diguin que no. Només hi ha una excepció en aquest moment que no la complim, que és que no està penjada l'acte de l'Assemblea del 2015, però com tots recordaran, l'obligació de penjar les coses són des del 2015. Els altres documents que vostès ens demanen, com són la memòria d'activitats, està penjada, pressupostos des del juliol del 2015 estan penjats, els comptes generals de liquidacions també hi estan, i la còpia de tots els convenis que actualment estan en vigor també hi estan, tots els que marca la llei des del 2015 són els que estan obligats a penjar i tindre el portal de transparència. I per últim, el model 347 no tenen per què estar al portal de transparència. I com comprendran totes les persones que avui esteu aquí i ens escolteu, no els hi donarem perquè a nosaltres no ens toca donar informació de terceres persones i si algú els hi pot donar s'adrecen a ells i així serà tot legal. A més, tots els documents anteriorment esmentats dels anys anteriors és una documentació que se'n va dur la Guàrdia Civil i que ja els he repetit diverses vegades i que a més vostès amb molt mal gust ja ens recorden de tant en tant. No entenc aquesta persecució constant contra el Consell Esportiu. Alguna vegada penso que tenen alguna cosa personal contra algú o algunes persones que en formen part. Per tant, el que sí que puc fer és donar-me el gust, com a president del Consell Esportiu, de comentar que moltes entitats i administracions ja els agradaria tindre el portal de transparència amb tota la informació que hi tenim nosaltres penjada. Un altre punt és que comentar que si vostès creuen que un conveni de 15.000 euros dins dels pressupostos, ja siguin del Consell Comarcal o del Consell Esportiu, ens ha de fer canviar d'opinió del que els he expressat fins ara, doncs van molt equivocats. I ja acabo, i vostè sempre s'omple la boca de la transparència. I per demanar coses, el primer és que tu compleixis. Amb tot respecte cap a l'Església, com deia el meu avi,
Si no ho fas, sembles un capellà que prediques el que no creus. Doncs si entrem a la web de l'Ajuntament de Riudoms, veuran al portal de transparència el que tant prediquen els membres de la CUP, que on no figura el currículum per petició dels regidors. O tallem el bacallà per tothom igual o lluitem per canviar les coses perquè es facin d'una altra manera. No val jugar d'una manera quan ens convé i quan no ens fem el sord o callem. Estem aquí per treballar pels pobles del Baix Camp i els seus veïns, no per destruir, sinó per construir. I el que sí us vull dir és que continueu tenint, a pesar de tot el debat que tinguem aquí, continueu tenint les portes del Consell Esportiu obertes per a parlar tot el que vulgueu. Molt bé. David, vols fer ús de la paraula? Gràcies. Atenent a l'informe aportat per serveis jurídics en el sentit que el Consell Esportiu és una entitat amb personalitat jurídica independent que es relaciona amb el Consell mitjançant convenis i, per tant, la petició d'informació no seria vinculant i votarem en contra. Molt bé, moltes gràcies. Algun comentari més? Si no, passaríem a votació la moció. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Per tant, quedaria la moció 9.3 sense aprovar i passaríem a la moció 9.4 que fa referència també de la CUP a revisar i adaptar les bases reguladores i els criteris d'adjudicació dels ajuts a l'arranjament de camins municipals. Ho fas tu, Pere? Vinga. També, com ja hem proposat en diferents vegades a la Comissió Informativa de Territori, que és on es treballa, però veient que s'ha tornat a passar el conveni a partir d'un pacte que es va fer fa uns quants anys per al repartiment equitatiu entre els 28 municipis de la comarca a partir d'un ajut i unes subvencions que rebem de la Diputació de Tarragona pel tema d'arranjaments de camins municipals, creiem des del grup comarcal de la CUP que no són justos o equitatius perquè creiem que el desequilibri territorial entre els municipis petits i de muntanya amb les grans ciutats no queda reflectida en aquestes bases i en aquestes convocatòries. Per tant, com a grup comarcal de la candidatura a Unitat Popular, proposem al ple els següents acords. 1. Revisar els actuals criteris de repartiment dels ajuts als arranjaments de camins per tal de garantir un veritable ajut als municipis més necessitats i alhora intentar reduir desigualtats territorials. 2. Iniciar els tràmits pertinents per tal de revisar i millorar les bases reguladores de la concessió d'ajuts de camins municipals a partir de la inclusió de criteris tècnics fàcilment avaluables, com poden ser els econòmics, del pressupost, poblacionals amb padró demogràfic, territorials pel tema dependents, que permetin un millor i més just repartiment dels diners entre els municipis de la comarca que realment ho necessiten. Punt 3. Instar la Diputació a facilitar tot el suport i ajut per a l'elaboració i avaluació d'aquestes noves bases amb la intenció de garantir i facilitar uns criteris tècnics d'equilibri territorial per a totes les comarques. I 4. Realitzar aquests acords amb el termini màxim d'un any per informar d'aquests acords al Consell d'Alcaldes i a tots els ajuntaments de la comarca. Molt bé, moltes gràcies. Manuel, vol fer ús de la paraula? Gracias, presidente. Ciudadanos votará a favor de esta moción porque entendemos que lo que pretende es mejorar el sistema actual. La cantidad que se da sí que es verdad que es pequeña, pero eso no significa que no se deba aplicar un reparto más justo de los recursos. Como dice la moción, lo que solicita es que se revisen los criterios e iniciar los trámites para revisar y mejorar las bases. Por tanto, nosotros estamos de acuerdo con eso y votaremos a favor. Molt bé. David, no vols fer ús de la paraula? Gràcies. Al nostre entendre, la modificació d'aquests criteris hauria de venir avalada per la petició formal dels implicats, que són els ajuntaments. En tant, els municipis del territori no impulsin aquest debat, entenem que estan conformes amb les bases de regulació i per aquest motiu el nostre sentit de vot serà negatiu. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Dalmau, vol fer ús de la paraula? Sí. Molt bé. Aquest repartiment... És que sembla que me vagi menjar. El repartiment aquest d'arranjament per a camins municipals no és ni el primer ni el segon any que es fa. I fa molts anys que tots els alcaldes del Baix Camp
no han presentat cap queixa, per tant és una fórmula que funciona correctament i amb aquest repartiment de cada 2 anys el que es fa és un repartiment equitatiu entre els municipis. Jo únicament recomanaria als membres de la CUP que està molt bé que portin iniciatives al ple i que vulguin marcar la política que s'ha de fer des del Consell Comarcal a cop de moció, però que en tot cas el que no poden fer és tirar pel dret sense haver parlat amb les persones interessades, perquè en tot cas no ens costa que hi hagi cap alcalde del Baix Camp que s'hagi queixat. El nostre vot serà contrari. Molt bé, per tant passaríem a votació la moció. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Passaríem a la moció 9.5, també presentada per la CUP, que fa referència a iniciar els tràmits de reconeixement de les roques del coll de la Desenrocada com a bé cultural d'interès local. La presentes tu, Pere, també? Vagi per endavant, entenent, també com ja es va comentar, el fet de la proposta que tenim, gràcies a que has dit, a la recomanació de la senyora Dalmau sobre el tema que hem de fer i de la política que hem de fer de parlar amb els alcaldes i amb els municipis, nosaltres allà on tenim representació i on tenim alcaldes hi podem participar, allà on no aprofitem la institució on som, que és el Consell Comarcal, i per tant ho fem amb aquesta institució. Aquesta moció també va en aquest sentit, a partir de l'estudi desenvolupat per la Paula Santamaria i el Josep Pedret sobre el tema de l'existència d'unes roques al coll de la Desenrocada, que va sortir publicat, que està entre els municipis de l'Argentera i Vilanova. Creiem que és un actiu molt potent a nivell turístic del municipi i veient i agafant-nos el que estableix la Llei de Patrimoni Cultural Català, en el que diu que la declaració de béns culturals d'interès locals en municipis de menys de 5.000 habitants ha de comptar amb el vistiplau de l'Ajuntament i del Consell Comarcal. Per tot això, com a CUP, demanem l'adopció dels següents acords. Iniciar els tràmits pertinents per tal de declarar el coll de la Desenrocada com a bé cultural d'interès local i la seva conseqüent inscripció dins el catàleg de patrimoni cultural. 2. Instar el Patronat Comarcal de Turisme del Baix Camp a estudiar les possibilitats que ofereix aquest espai per promoure el turisme a la nostra comarca. I 3. Instar el Patronat de Turisme de la Diputació a incloure aquestes roques dins les rutes i activitats del paisatge dels genis, on un dels genis aquests és l'Antoni Gaudí. Molt bé, moltes gràcies, Pere. Volen fer ús de la paraula els diferents portaveus? Si no, en tot cas, passaríem la paraula al Sergi. David, perdona, no t'havia vist. Per manifestar breument el sentit del vot. En principi, la idea no em sembla malament d'impulsar-ho i efectivament és responsabilitat legal dintre de la llei del Consell Comarcal fer aquest tipus d'impulsos, però també entenem que ha de ser tradicionalment per petició del propi Ajuntament, entre altres coses perquè si no estaríem caient en un cert trencament del principi d'autonomia que tenen els propis municipis per autogestionar-se. En aquest sentit, no ens sembla malament la proposta, entenem que no hauria de venir d'un grup sinó dels propis ajuntaments i per tant, en principi, el nostre vot serà d'abstenció. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Donaria la paraula al Sergi. Bona tarda. Jo donaré posicionament del nostre partit, però també per al·lusions com a alcalde d'un dels municipis afectats. Crec que d'aprovar-se aquesta moció estaríem obligant al Consell Comarcal a extralimitar-se de les seves competències, les seves funcions. Fins i tot, no sé si entraríem una mica a condicionar la independència, com deies tu, i l'autonomia dels municipis. Això d'un becil sempre ha de ser a proposta, ja que és un interès local, a proposta del municipi i sí que ratifica pel ple del Consell Comarcal. També, tal com està presentada, a mi em sorprèn una mica perquè dona a entendre que des dels municipis no s'està fent res i una mica és una manera de coaccionar i tal.
Jo crec que prèviament a presentar aquesta moció s'hauria d'haver fet alguna trucada o una reunió i els hi podríem dir que des de fa 3 o 4 mesos que estem treballant amb això, de la mà del director territorial de Cultura, amb els tècnics corresponents del departament, també amb els descobridors consensuant-ho tot, amb els descobridors d'aquesta zona, i s'està elaborant un document amb el Consell, a través de l'arquitecte municipal, per presentar-ho, esperem que sigui en el proper ple, vull dir que està el document bastant elaborat. No cal dir que prèviament a tot això hi ha un consens total amb l'alcalde de l'Argentera, l'Ajuntament de l'Argentera, per tirar-ho endavant, perquè com que correspon a 2 termes doncs ho hem de fer conjuntament, primer s'ha d'aprovar per cada plenari de cada ajuntament i després elevar-ho al ple del Consell Comarcal. Per tot això no entenem molt bé aquesta moció, perquè realment s'està fent ja la feina i jo i el nostre grup us demanaríem que la retiréssiu, perquè explicat això no té massa sentit. En tot cas, si no la volem retirar, nosaltres ens veiem abocats a votar en contra. Molt bé, puc entendre que no la retireu o... Sí. No, a veure, el tema de... Tornem amb les ajudes dels camins o amb el tema dels bombers que s'ha aprovat per unanimitat. Nosaltres aquí com a consellers comarcals en cap moment hi coneixem les competències dels ens municipals i dels grups locals. Creiem que no volem en cap cas invadir competències sabent que ha de ser la Direcció General de Patrimoni, que ha de ser el Departament de Cultura, que ja s'ha estat treballant amb aquest fet, que necessitem d'un acord plenari a l'hora de tramitar-ho i passar-ho per aquí. Simplement el que incentivem és això. Estic d'acord amb el Sergi o amb el que deia la senyora Dalmau de fer un contacte polític extraoficial fora del ple, de trucar amb els alcaldes, de si tenim algun alcalde que no està d'acord amb el dels camins o sí que està d'acord. Nosaltres fem la feina com bonament podem i la portem al Consell Comarcal. Potser no són les maneres, en cap moment aquí es fica d'extralimitar-se l'acció, perquè aquí fica iniciar els tràmits pertinents, és simplement plantejar aquest debat aquí. Ja diem ara que celebrem que tant l'alcalde de l'Argentera com l'alcalde de Vilanova d'Escornalbou estiguin treballant amb això. També ens costa que des del Departament de Cultura ja s'hi està treballant, agraïm, i per tant no tenim cap problema a l'hora de retirar el d'això. Nosaltres sí que pensem que més enllà del municipalisme, que sí que moltes vegades aquí es defensa que no podem parlar com a municipi, sinó que hem de parlar amb el conjunt de la comarca, des de l'Ajuntament de Riudoms i des de l'Ajuntament de Reus som el clar exemple que amb les batalles que es té pel tema de Gaudí treballem en benefici de tots i de la comarca, pensant en el Patronat de Turisme de les Muntanyes i pensant en el Patronat de Turisme de la Diputació. I aquí iniciem els tràmits amb aquests. Si ja s'està fent a nivell de cultura i s'està fent a nivell dels ajuntaments, és simplement iniciar els tràmits. Si això queda palès aquí i tothom hi ha un consens, per nosaltres no hi ha cap problema al retirar-ho. Simplement és una iniciativa que també ens arriba com a consellers a partir de gent, d'historiadors i de gent que ha treballat amb el tema, i per tant en cap moment volíem desautoritzar cap ajuntament ni la feina que s'està fent des dels consistoris. Per tant, la retireu. Molt bé. Una cosa, hola, bona tarda. Únicament aclarir-te, has començat dient que no teníeu representació a molts ajuntaments i per tant no teníeu accés o no cal, sou consellers, aquell senyor és conseller, pots preguntar-li que és alcalde i ja ho mates, jo soc alcalde i aquí hi ha molts més alcaldes, o sigui, crec que no és necessari estar representant en un ajuntament per consultar o preguntar segons quines iniciatives per tal que, bueno, jo entenem la vostra bona voluntat, però també heu d'entendre que els alcaldes estan fent feina i porteu coses aquí com si no féssim res i, com ha dit molt bé el Sergi, portant mesos treballant en aquest aspecte. O sigui, podeu portar el que vulgueu, però pregunteu també als companys consellers de les coses que anem fent, que són unes quantes. Gràcies. Molt bé, per tant, donem... Pere. És per un aclariment. Per tant, entenc que si alguna cosa en algun municipi no tinguem representació i tingui a veure amb els pobles, per treure a compte o per donar compte si hi ha algun problema en algun municipi com Mont-roig o com Alforja o com Reus i que no tenim representació, podríem portar-ho al ple? Se'ns està donant a obrir aquesta via municipal de dir com es... No, escolta'm,
No, pots portar, escolta'm, pots portar el que vulguis com ho estàs fent ara. Ara estàs portant coses que realment ho pots continuar fent. Jo no dic, en cap cas, jo no t'he dit no portis res, t'he dit únicament si abans de portar pregunta als altres companys consellers. És possible que portis una cosa damunt roig que tu creus que, escolta'm, que està molt bé i que jo no estigui d'acord, però tu en canvi com a grup polític consideres, escolta'm, doncs porta, jo no, bueno, si més no, jo no diré que no portis una moció, únicament és aclarir el fet que després de la intervenció de la Mercè has dit, home, no tenim representació a tots els municipis. No, és cert, però hi ha companys aquí que són consellers com tu que li pots preguntar sense cap problema. Per tant, una vegada fets tots els aclariments, donaríem per retirada la moció i ara toca la 9.6, ja no? Sí. La 9.6 era en principi una proposta de declaració del Consell Comarcal del Baix Camp en suport a la marxa per la dignitat de la pagesia. Finalment aquesta proposta la passaríem a votació perquè finalment per diferents circumstàncies un grup d'Esquerra així ho ha demanat i suposo que tothom farà les explicacions oportunes. No sé si ara la lectura de la proposta la fas tu, Marta? Doncs fas tu la lectura i llavors cada grup que doni l'opinió que cregui convenient. Endavant. Bé, al ser una proposta de declaració, suposo que s'havia de debatre a la Junta de Portaveus. Ara pot començar, com bé ha dit el president, se'ns ha anunciat un canvi de vot del grup d'Esquerra Republicana. Tal com ha dit el president, nosaltres, en el moment que som el grup que presentem aquesta proposta de declaració a la Junta de Portaveus, esperem que el grup d'Esquerra Republicana ens doni l'explicació del per què canvi de vot i simplement, com ja està coneixedora aquesta declaració, no m'extendré gaire, simplement és donar suport en aquesta marxa que s'iniciarà per Unió de Pagesos el 26 de gener fins al 28 de gener del 2017, on bàsicament es tracta d'una reivindicació de l'activitat agrària a nivell social, a nivell també de representació i de vinculació en les institucions, a les administracions, tant al Departament d'Agricultura com també a les juntes rectores dels parcs naturals catalans i sobretot reivindicar i també emplaçar i sobretot exigir al Govern de la Generalitat a respectar la programació i execució del programa del desenvolupament rural i també reivindicar una mica el que ara va en detriment d'aquest sector primari, és a dir, com s'està desenvolupant el sistema productiu de Catalunya i sobretot en aquest model territorial i socioeconòmic que veiem que amb les dades del 39% que s'esdevé d'entre el 2001 i el 2015 i que això el que ha fet és per causa de la liberalització del mercat agrari i de l'actuació d'oligopolis i agroindustrials i comercials i després veure que també pot afectar, òbviament, i afecta amb evidència el consum i la salut de les persones i també d'aquest canvi de paradigma en la conservació del nostre territori. Per tant, en aquest cas hi ha un únic acord, que és donar suport institucional a la marxa Lluita amb Unió de Pagesos per la dignitat de la pagesia, que es realitzarà els propers 26, 27 i 28 de gener de 2017. Molt bé, moltes gràcies. En tot cas, esperant donar la paraula a Noemí, si hi ha algun portaveu... Sí, Noemí? David, vols fer ús de la paraula? Només aclarir una cosa. En principi aquesta moció l'havíem tractat en Junta de Portaveus de reconvertir-la en un manifest i en principi és cert que tots hi vam estar d'acord en tirar-la endavant i voldria agrair també la predisposició de la CUP que en aquest cas va introduir unes petites modificacions en el text i que per aquest motiu nosaltres mantenim el recolzament. En tot cas, sí que m'agradaria fer un petit incís en el sentit que atenent a que en el passat s'havien produït petites disfuncions en aquest tipus de manifestacions, doncs que el nostre suport és
cap a la representativitat legal i pacífica d'uns drets que volen ser manifestats per una sèrie de persones i en aquest sentit li donem suport. Ens agradaria també que dintre de l'àmbit d'aquestes manifestacions públiques no es donguessin a terme coses que no toquen. Gràcies. Molt bé, Noemí. Sí. Doncs també agrair la possibilitat de sotmetre a la votació perquè, de fet, llegida amb deteniment la proposta, ens han sorgit certs dubtes, no l'acabem de veure clara per als motius que ara us llegirem. A veure, tot el que es planteja aquí en la declaració ja són polítiques que es duen a terme per part del govern, al nostre parer. S'està complint i desenvolupant tot el que s'hi diu en la mesura de les competències que tenim i també dels recursos que com a país disposem. A veure, a tall d'exemple, per exemple, el dissabte passat ja hi va haver unes eleccions quan feia més de 17 anys que no s'hi realitzaven. Respecte a la representativitat sindical hi és, el govern està respectant les prioritats del programa de desenvolupament rural, per tant entenem que això hi estem treballant. També considerem que caldria falcar més el projecte de República Catalana en el sentit que hauríem de posar més èmfasi en fer una política agrària pròpia catalana. Entenem que no ens podem posicionar sabent que en el sector hi ha més d'un sindicat i que nosaltres hem de treballar pel benefici del conjunt del sector. Sí que és cert, com diu la declaració, que de cara a la pròpia societat és important reforçar la importància del sector agroalimentari, amb això hi estaríem d'acord, i també trobem a faltar que no es parli dels reptes del propi sector de cara a organitzar-se millor, de les oportunitats per fer-se valdre més en la cadena de valor o de millorar els models de negoci per aconseguir més valor afegit de les produccions. Per això, i tenint en compte que en la Junta de Portaveus vam dir una cosa, no hi votarem en contra, però tampoc no hi podem votar a favor. Per tant, el nostre sentit del vot serà una abstenció. Molt bé, moltes gràcies. Algun portaveu més vol fer ús de la paraula? Per tant, la passem a votació. Vols dir alguna cosa, Manol? Sí, només una vegada sentida l'argumentació d'Esquerra, dir que nosaltres mantindrem el vot tal com vam fer a la Junta de Portaveus perquè enteníem que després de la transacció que va acceptar la CUP era un recolzament a la pagesia i havíem d'aconseguir un consens entre tots. Lamento que Esquerra s'hagi desmarcat una mica d'aquest consens, però nosaltres el mantindrem. Gràcies. Molt bé. Per tant, passem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Molt bé. Una vegada passades totes les mocions, estaríem al torn obert de paraula si algun conseller o consellera vol fer ús de la paraula, si no donaríem per tancat el ple i com sempre és tradició. Voleu fer ús de la paraula en tot cas? Sí, tenim algun prec. Sí, no, és que no sabia si hi havia paraula o no. Bé, el primer prec serà sobre la retirada del nom del Jordi Pujol i Soleil que hi ha a l'entrada, atès que al vestíbul de l'entrada principal del Consell Comarcal del Baix Camp existeix un element decoratiu de tipus ceràmic on hi consta l'escrit següent: molt honorable president de la Generalitat, senyor Jordi Pujol, disposat en dues línies diferenciades, atès que aquesta persona ja ha renunciat públicament a aquest tracte i honor i que des del propi Parlament també s'ha retirat efectivament tots els privilegis que li suposava el càrrec d'expresident de la Generalitat, atès a la facilitat que suposa el fet que el nom complet estigui escrit en una línia sola diferenciada de la resta del text que composa l'escrit i que, a més, la seva retirada no suposa cap alteració per als fets que s'hi descriuen, ja que igualment hi continuaria figurant la persona encarregada amb el tractament, però sense el nom, i la data en què es va realitzar. Atès que molts altres organismes, institucions i edificis han procedit a refer i a restablir d'igual o diferent forma a la proposada, per tal de mantenir l'esperit i la funció dels elements pels quals van ser pensats, en aquest cas, com a record de la inauguració de la seu de la institució.
Demanarem la retirada de les peces de ceràmica que contenen el nom de Jordi, Pujol i Soleil i ens oferim a encomanar, assumir els costos i realitzar aquests treballs per tal que no suposin cap inversió ni costos per a les arques públiques. Molt bé. Ne teniu d'altres? Faig una altra? Prec per retirada de banderes, atès que el ple del Consell Comarcal va aprovar l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència i la col·locació de la senyera instal·lada a la façana de l'edifici comarcal, atès que ja vam denunciar i demanar públicament les explicacions pel fet que aquesta fos retirada, dies després, sense cap comunicació als grups representants comarcals, al·ludint un informe desfavorable que ho desaconsellava. Atès que encara no hem rebut cap informe ni documentació relacionada amb aquest assumpte, fet que tornem a demanar aquesta informació i veient la poca predisposició i sensibilitat d'alguns grups comarcals vers aquests fets simbòlics de refermament i sensibilització nacional. Demanem la retirada de la bandera espanyola del Saló de Plens Comarcal del Baix Camp, atès que entenem que es tracta d'un fet puntual, sense importància i d'una decisió personal, i en tot cas merament decorativa. I en cas que el seu manteniment, així com d'altres símbols de la representació siguin de caràcter obligatori, sol·licitem un informe detallat sobre les obligacions decoratives i representatives que com a administració comarcal cal complir. Molt bé. Pregs. Continues tu, Pere. Anticipar al secretari que tot això ja els hi passarem perquè quedi constància en acte de forma digital. Un prec sobre el sopar de Nadal, atès que el desembre del 2015 el grup comarcal de la CUP ja va fer un prec relacionat amb aquest assumpte, demanar els costos que aquest acte suposava per les arques públiques del Consell, atès que enguany novament s'ha organitzat aquest sopar de Nadal per als consellers comarcals, els quals a més hi poden assistir amb un acompanyant sense que aquest tingui cap relació amb l'ens comarcal, atès que al nostre entendre creiem que es tracta d'un acte reprovable, partidista, a favor i poc ètic en el conjunt, ja que s'estan utilitzant diners públics no només per a càrrecs electes, sinó també per a familiars i amics, atès que com a grup comarcal hi estem totalment en contra i així ho continuarem denunciant amb la intenció que finalment es pugui erradicar aquesta pràctica. Per tot això demanem que s'informi públicament en seu plenària per tal que quedi recollit a l'acte corresponent i se'ns pugui fer arribar tota la documentació relacionada sobre el nom de les persones que hi assistiran, diferenciant entre els que ostenten càrrec de conseller o consellera i els que són acompanyants, així com el cost d'aquest sopar de Nadal degudament justificat amb el document comptable o factura corresponent a la partida pressupostària a la qual es carrega aquest concepte i la justificació i criteris de selecció de l'establiment on es realitza. Perdona, és una relació de noms de les persones que assisteixen al sopar? Sí, correcte. No sé si es pot facilitar. Va. Per demanar, si no, entenc que hi haurà una justificació de presidència o de secretaria al·legant la llei oficial de protecció de dades o el que sigui, entenc que sí. Seguint amb això, pregs del dinar sobre el Consell d'Alcaldes també, atès que darrerament hem pogut constatar que sovint des del Consell Comarcal s'organitzen dinars a continuació de la celebració de diferents Consells d'Alcaldes que celebren al llarg de l'any, tot i que molts d'aquests dinars no hem estat convidats, contràriament al que sí que es convoca el Consell d'Alcaldes de forma regular i per tant agraïm, atès que també creiem que aquests costos poden provenir del pressupost comarcal sense saber-ho i per tant es tracta de diners públics i que com a CUP creiem que ha de tenir una altra funció ben diferent al servei de la ciutadania i no pas dels representants públics, alguns dels quals ni tan sols formen part, potser per tant no estan escollits com a consellers comarcals, demanem públicament que quedi recollit a l'acte i se'ns pugui facilitar tota la informació referent als costos i nombre de participants en aquests dinars dels Consells d'Alcaldes, amb la diferenciació dels membres que hi assisteixen, consellers, alcaldes i altres, i la partida pressupostària en la qual s'inclouen, així com els documents comptables i factures corresponents, i la justificació dels criteris de selecció dels locals i restaurants seleccionats per dur-los al Denver. Molt bé. Bé, tenim 3 pregs més que interpel·len personalment a consellers i conselleres d'aquest plenari. Agrairíem que després de cada prec la persona en qüestió, el conseller o consellera, ens pogués fer 5 cèntims de la seva situació. Òbviament sabem que necessitaríem una informació més exhaustiva que esperem que se'n sigui entregada posteriorment, però agrairíem si es pogués posar en clar aquí davant en pocs minuts. És un
pregs d'aclariment sobretot de retribucions. En primer lloc, interpel·lem directament a la senyora Dalmau, que en aquest cas exerceix el càrrec de portaveu de Convergència i Unió al Consell Comarcal, ara PDeCAT, amb una dedicació parcial, entenem, o almenys és el que se'ns ha informat, o hem accedit a la informació del 12%, i una retribució anual de 9.000 euros, i tal com es recull a l'acte del ple extraordinari celebrat el 15 de juliol del 2016, concretament a la pàgina 52 de l'acte. Atès que igualment la senyora Dalmau exerceix el càrrec de primera tinent alcalde de l'Ajuntament de Cambrils amb una dedicació exclusiva del 100% i una retribució anual de 41.400 euros, tal com es recull també al portal de transparència del propi Ajuntament. Per tot això exposat, des del grup comarcal de la CUP, voldríem demanar a la senyora consellera Dalmau i alhora al secretari i a la senyora interventora del Consell que ens poguessin aclarir si aquesta acumulació de dedicació, és a dir, exclusiva més parcial, que representaria en tot cas un 112%, es pot realitzar de forma normal i si és així, sota quins paràmetres, quins criteris legals, parlant de legalitat, senyor Chatelén, o si per contra aquesta informació és incorrecta i només és perquè potser s'ha d'actualitzar tota aquesta informació al web de l'Ajuntament de Cambrils, en tant que entenem que llavors no estarà aquesta informació actualitzada i per tant potser hauríem d'esmerçar-nos una mica més a posar en clar tota aquesta informació. Després, igualment, en el mateix sentit, bé, si la senyora Dalmau vol dir alguna cosa. No sé en quin sentit feu aquesta pregunta. Suposo que no en el sentit de qüestionar la feina que fa el Consell Comarcal, perquè els portaveus del Consell Comarcal tots tenen una retribució, no sóc jo sola, sinó que el vostre portaveu comarcal també té una retribució. Entenc que tampoc no poseu en dubte quina és la meva dedicació a l'Ajuntament de Cambrils, perquè no sé si és una sort o és una dissort, però normalment els polítics la nostra tasca se'n va molt més enllà de l'horari laboral d'un treballador. No sé si a partir d'ara voleu que us passi recompte de totes les meves tasques a l'Ajuntament, que entenc que no, perquè vosaltres a nivell de Consell Comarcal no teniu per què qüestionar la tasca que jo faig a l'Ajuntament. I en tot cas el que sí està clar, i això us ho pot dir el secretari, és que la normativa estableix un topall i jo aquest topall no hi arribo ni per assumir. Agraïm la resposta. Un altre aclariment també a nivell de retribucions, i en aquest cas interpel·larem el senyor Cervera i el senyor Llaurador. També actualment ells dos formen part, cadascú en el seu grup comarcal i també en el seu grup municipal, portaveus d'Ara Reus i Esquerra Republicana, també amb una dedicació parcial del 12% aquí al Consell Comarcal i també una retribució anual de 9.000 euros, tal com es recull a l'acte també del ple extraordinari del passat 15 de juliol del 2016. Doncs atès aquesta situació i que a més han format part ara des de fa uns mesos del govern de l'Ajuntament de Reus durant aquest any 2016, també hi ha hagut algunes modificacions organitzatives i funcionals pel que fa a les retribucions. Demanem també, agrairíem, igual que ha fet la senyora Dalmau, que li agraïm, si un aclariment aquí al plenari, a partir de la presentació d'un informe detallant dels fets, nomenaments, retribucions i renúncies i altres canvis que hagin esdevingut en el present mandat, des que han estat nomenats conseller i consellera comarcal respectivament, signat també per la Secretaria de l'Ajuntament de Reus i del Consell Comarcal per tal d'aclarir aquesta situació contractual, retributiva i representativa en qualsevol administració pública. Gràcies. Sí, jo vaig presentar una sol·licitud quan vaig passar a tenir dedicació exclusiva a l'Ajuntament de Reus. Se'm va acceptar per part del Consell Comarcal, llavors vaig passar de tenir una dedicació parcial aquí al Consell Comarcal a percebre només assistències i se'n va donar compte amb un ple, no recordo la data.
I per acabar... Falta jo. És que no sabia si havia de contestar. És que jo estic igual que la senyora Noemí, es va aprovar aquí al ple. Que no li he dit al senyor Campí, jo no li he dit al Pere Campí això. No l'informa. Home. El senyor Pere Campí li podia haver informat que aquí es va passar el de la senyora Noemí i el senyor Cervera. Es va passar per aquí. El que vostè està preguntant. Clar, el prec és que hi hagi un informe Home, de ha quedat clar, però si es vota aquí, informa. M'entens? Ella també hi era. Doncs home, si es va informar, per què preguntes? Però va passar per aquí, Marta. Va passar per aquí, això, home. El que volem és un prec a nivell administratiu o una sèrie de documentació. Com que jo he demanat a la consellera... Però no tens l'acte del ple. No tens l'acte del ple, Marta. No tens l'acte del ple. La tens, la modificació, no l'acte del ple, la tens o no? I l'has de tindre o no? Però allà ho posa a l'acte del ple. Home, és que feu preguntes que això em dubta moltes coses i a vegades, hosti, mirant els papers no cal fer les preguntes aquestes, home. Molt bé, Marta, molt bé. I per finalitzar, també interpel·lem en aquest sentit directament al president del Consell. També el passat octubre es va celebrar un judici en contra del senyor Calatayud per delictes contra el medi ambient i la salut pública acusat pel Ministeri Fiscal arran dels abocaments d'aigües residuals a la riera d'Arforja per temes relacionats amb l'estació depuradora d'aigües residuals EDER de les Borges del Camp. Atès que una de les demandes judicials és la inhabilitació de qualsevol càrrec públic i atès que actualment el senyor Calatayud és alcalde de les Borges del Camp i president d'aquest Consell Comarcal del Baix Camp, nosaltres també com a grup comarcal també li volem demanar en aquest plenari i per tal que també consti en acte que el senyor Calatayud, en exercici de les seves funcions de representació pública com a president del Consell Comarcal del Baix Camp, doncs sí que ens mantingui informats, en tant que vostè ara té un càrrec públic aquí al plenari, d'aquesta evolució de la causa per la qual s'ha fet aquest judici i alhora ens faciliti tota la informació relacionada amb aquest assumpte, especialment quan des del Poder Judicial s'emeti sentència per tal de poder-la conèixer a través de canals oficials i en aquest cas a partir del president mateix. Gràcies. Molt bé, Marta. I exactament què vols saber? No, és la sentència encara no la tinc, però ja t'adelanto que pel gener ja en tinc una altra, pel mateix cas i la mateixa situació, i anar fent, si es posa de moda. Però que el gener ja en tinc una altra pel mateix, que en tot cas jo espero i desitjo que hi hagi la resolució abans i que no hagi de comparèixer una altra vegada pel mateix quan ja hauré estat jutjat. Gràcies. Estic pendent de resolució. Gràcies. Però gràcies pel seu interès. Sí, jo demanaria que al pròxim ple que retractis, que has dit que jo tenia una cosa i no la tenia, si fos així, que retiris el prec que has demanat. I ja està. Molt bé, en tot cas, una vegada... Encara hi ha més precs? Sí. No, el sopar no és fins les 9, no? Un altre prec sol·licitant informació, sabent que passàvem la moció sobre el Consell Esportiu i el resultat que tindrien, fem un prec sol·licitant la informació als representants del Consell Comarcal del Baix Camp, o sigui, els consellers comarcals que formen part per designació de l'ens comarcal del Consell Esportiu del Baix Camp. Atès que reiteradament el Consell Comarcal del Baix Camp se'ns insisteix en que ambdós organismes no tenen res a veure l'un amb l'altre, que tenen personalitat jurídica pròpia, diferenciada i que alhora existeixen diferents convenis que regulen aquesta col·laboració, atès que des de la CUP continuem intentant treballar per poder accedir a la informació pública que ens ha de permetre conèixer les funcions i activitats de l'ens esportiu per tal de poder aportar-ne propostes de millora i creiem bàsica
per una correcta funció i administració. Perdona, Pere, abans de continuar, però és que de representant, l'únic representant nomenat del Consell Comarcal al Consell Esportiu no en tenim de representants, només tenim el president, que en aquest cas és ell, ni el Jordi Cervera, ni l'alcalde de l'Aleixar, ni l'alcalde del Forja, no, ja no hi és, o els representants no els hem nomenat nosaltres, només aquest... Com a consellers comarcals només n'hi ha un. Sí. En aquest cas és el representant únic i exclusiu com a conseller comarcal del Consell Esportiu, atès que darrerament s'han fet nous passos per poder accedir a aquesta documentació i veient la unanimitat que aquesta demanda ha d'anar especificada, dirigida tan sols als consellers comarcals que per aquesta condició han estat designats dintre els organismes del propi Consell Esportiu com a presidents, però dintre del propi organisme, demanem al conseller comarcal, que alhora són representants del Consell Esportiu, que ens faciliti la informació relacionada amb el funcionament i les activitats del Consell Esportiu, ja que ells poden tenir-hi accés com a membres de ple dret i alhora demanem que ho facin públic i extensiu a la resta de consellers comarcals. Igualment demanem als representants comarcals en el Consell Esportiu que fent ús de la seva condició de representants públics sol·licitin i exigeixin el compliment de la llei 19/2014 sobre transparència i bon govern. Un altre prec relacionat també, com el company Oriol, és sobre la retirada de la placa del Consell Esportiu que hi ha a la porta de la seu comarcal. Atès que el Consell Esportiu del Baix Camp ja no té la seva seu en el Consell Comarcal i reiterades vegades ha quedat palès i escrit amb actes que no tenen res a veure, i es troba situada al carrer Ferrara número 8, gràcies al conveni signat entre dues organitzacions estableix que les noves oficines estaran ubicades juntament a l'Oficina Comarcal de Consum a la plaça de la Patacada, atès que aquestes noves ubicacions de les dependències del Consell Esportiu no disposen de cap cartell identificatiu de tanta qualitat que actualment llueix aquí a la seu i que només hi ha un paper fotocopiat, atès que es tracta d'un simple canvi que no suposa cap problema i que es pot fer de forma ràpida, segura i còmoda per part del propi personal del Consell Esportiu, creiem, sense necessitat de tramitació ni de cap llicència, atès que reiteradament en seu plenària se'ns ha negat cap vinculació de l'ens esportiu al·ludint personalitats jurídiques pròpies i diferenciades, instem els representants del Consell Comarcal i designats per formar part del Consell Esportiu que assumeixin la retirada de la placa identificativa situada a l'entrada del Consell Comarcal al carrer Ferrer número 8 per tal d'evitar confusions a la ciutadania. I per últim, un prec sobre un pacte pel que ens ve al damunt sobre l'ofensiva eòlica que s'està tramitant a nivell de la Generalitat, atès que les darreres setmanes s'ha destapat una gran operació que atenta directament contra el paisatge, els valors territorials de la nostra comarca, atès que des de les entitats, la societat civil i els partits polítics es creu que exigeix una enorme greuge vers la nostra comarca pel maltractament i agressions al paisatge i al territori últimament a partir dels projectes d'instal·lació de nous parcs eòlics, atesa la creixent preocupació i la importància de la unitat d'acció de tots els partits per tal de garantir un major èxit en la defensa del bé comú comarcal, instem al Consell Comarcal i a tots els seus representants a convocar i treballar conjuntament per tal d'assumir acords globals que garanteixin la protecció de la comarca mínima i una mínima moratòria d'agressions al territori per tal de frenar la proliferació d'aquests projectes eòlics. Molt bé. Donem compte de tots els precs que hi ha hagut, sí. En tot cas, si ara hi ha algun conseller que vulgui fer resposta a algun dels precs, si no, doncs ja els contestaríem oportunament. Josep? Sí. El tema de la placa no et preocupis, nosaltres no tenim cap inconvenient a entrar a la placa ni una. I per altra banda, quan vam acabar la reunió l'altre dia vam quedar que ens aniríem veient. Suposo que ens anirem veient o no ens anirem veient. L'oferta nostra va dir, veniu, ens veiem, parlem, suposo que ens continuem veient, no? Vull dir, negació d'informació no cap ni una. Nosaltres la que puguem donar i la que està penjada per la transparència no crec que no te l'hagin de donar, està penjada, ja la pots agafar. Per tant, l'única cosa que tenim malament, ja t'he dit abans, és l'acte de l'Assemblea General de l'any passat del juliol.
El de més està tot penjat. És l'única cosa que tenim malament en aquest moment el d'allò. I espero que tornem a parlar i ens tornem a veure sentats com vam fer l'altre dia, cordialment, perquè hi havia alguns punts de vista que sí que anàvem en la mateixa línia, suposo jo. No, agraïm la invitació i com bé ha dit el conseller Callaveria, nosaltres estem oberts a seguir treballant pel bé comú de l'ens esportiu de la comarca. El que passa és que, tot i això, reiterem el nostre posicionament en seu plenària perquè consti en acte, perquè les trobades informals poden tenir això, caràcter informal. Amb tot i això, nosaltres com a consellers comarcals sí que volem deixar constància de la nostra feina i del nostre paper. De totes maneres, agafem l'oferiment i continuarem. Molt bé. Jo un breu comentari de l'últim prec que has fet referent als parcs eòlics, que puc estar completament d'acord, però que en tot cas anem amb compte, perquè tinc la sensació també que s'està creant una mena de poder fàctic reusenc, de reunions reusenques, en el qual es predetermina i es porta a terme tot el que és bo i és dolent per la comarca. I el que alguna cosa, per algun grup, alguna persona, alguna entitat, amb tots els respectes del món, cregui que per Dugasaigües, Pratdip, l'Argentera, les Borges, Mas Pujol, Riudoms, pugui ser dolent, la perspectiva que puguin tenir en aquell poble, no hi ha del parc eòlic, de tot plegat pot ser molt diferent. I em dóna la sensació que això existeix i que això hi és. Per tant, des del Consell Comarcal estarem per treballar, però tenint en compte no només certs elements de certs pobles, sinó tenint en compte el que pugui pensar, el que pugui preveure, el que pugui sentir, el que pugui creure oportú un municipi com la Febró o com Capafonts, o des d'una entitat importantíssima i cabdal de Reus. I crec que no només amb aquest tema, sinó molts, teníem barcelonitis, que no tinguem reusenquitis. I ho dic de bon rotllo i de bona sensació, perquè jo estic convençut que després d'això vindran altres espais de debat i altres temes i que amb això anem en compte que els pobles també no es puguin sentir marginats en general, no certs elements de certs pobles. Un aclariment perquè jo sí que... Que ho valorem. Totalment d'acord i que com a comarca hem de vetllar pels interessos de la comarca, no dels diferents municipis. Totalment d'acord amb vostè, president. Jo li dic per les reunions que jo he assistit, el reusenquisme aquest, començant per mi i per qui va fer l'exposició, que era Borgenc... No em refereixo als parcs eòlics, jo em refereixo en general que no totes les decisions de reunions i d'actes que es puguin celebrar a Reus es poden poder veure amb la mateixa perspectiva o pot tenir la mateixa perspectiva el borgenc que va presentar els parcs eòlics que molts borgencs. Jo em refereixo no només amb el tema dels parcs eòlics, perquè estic d'acord amb vostè, amb tot el que ha pogut dir. Jo dic que carai, que no tractem de tontos els altres 27 pobles. Potser no ha quedat ben clar en el tema del prec. Estic completament d'acord. Nosaltres el que instem és a fer públic una cosa que és de coneixement i que, per tant, si és una preocupació, a part de mi, hi ha altres representants comarcals que també assisteixen a aquests d'això, de molts municipis, no de Reus, simplement que es fa la reunió a Reus, segurament per facilitats logístiques, però el que nosaltres instem és que a partir del coneixement ens fiquem a treballar. Consens, treball conjunt i unitat d'acció. Si aquesta és la premissa. Vull dir, i unitat d'acció vol dir amb tothom i escoltant a tothom i amb la representació de tothom. El que passa és que no podem fer cas omís amb la informació que hi ha i què és això, per certa manera, per això, perquè no es tergiversi o perquè no s'utilitzi en contra de certs d'això. El posicionament com a Consell Comarcal, que també ha de vetllar pels interessos de la comarca a nivell de desenvolupament rural, de pla de foment turístic, del que hagi de fer en tema energètic. Hi haurà coses on no ens ficarem d'acord, com el model energètic, segurament, des de la CUP o des dels diferents partits polítics, però, insisteixo, la clau és que hi hagi unitat
unitat d'acció i no menysteniment del que passa. Si tothom n'està al cas, el que no em semblaria lògic o d'això és que com a institució comarcal ens mantinguem al marge perquè en el fons hi ha una representació municipal molt important que la transmetem aquí, la transmetem als ajuntaments i la transmetem a la Diputació i al Parlament. Com a CUP, allà on tenim representació institucional, l'estem treballant. També ficaré de manifest, ja que estem parlant d'això, que això no va al marge de que la CUP treballarà sempre amb els dos eixos, aprofitar la seva representació institucional, però sense deixar el que està al carrer, el que està amb les entitats, el que està amb els col·lectius, amb els moviments, que també creiem que és el que realment ha d'impulsar aquesta mobilització i aquest posicionament, que serà el que la gent vulgui. Però el que no pot ser és que hi hagi certa informació que, tot i ser pública, perquè és pública a tothom, es faci cas omís com si no existís. A tots i una bona entrada d'any i salut, que és el que fa falta.